Té 17 anys i quan surti d'aquí vol treballar de mecànic. Fa uns mesos que està privat de llibertat al centre educatiu Estilers, especialitzat en tractar menors que han comès un delicte i que, a més, tenen problemes greus de salut mental i addiccions a les drogues. Un equip de psicòlegs i altres professionals els acompanyen dia a dia. Aquí te ayuda más en la reinserción social, ¿sabes? Para cuando salga a la calle, el no tener que hacer nada para depender de los tóxicos y todo esto. Ara la Generalitat hi ha obert més places per escurçar la llista d'espera, que encara n'hi ha. Té capacitat per a 20 joves. Gairebé la meitat d'interns els han condemnat per maltractaments, homicidis o abusos sexuals, també per robatoris. Molts són addictes al cànnabis i tenen TDAH o esquizofrènia. I el que fem és veure, no, si aquesta predisposició a desenvolupar un trastorn mental la podem frenar, perquè en molts casos no, això no és així. Si segueixen consumint, el trastorn mental es pot acabar consolidant. I són víctimes perquè més de la meitat dels menors han viscut violència a casa. No només els tracten dins del centre, en la mesura del possible i amb autorització judicial, fan sortides i s'aproximen al seu entorn per assegurar-ne la reinserció. La idea no és que estiguin aquí tancats, sinó que comencin a reinsertar-se el més aviat possible i aleshores comencin a fer servir recursos externs i no interns. Mentre això no passa, a dins els donen més autonomia i els ajuden amb els estudis. M'estic traient l'ESO, que m'està anant bastant bé. M'agradaria molt fer de soldador. Quasi la meva família tota són soldadors. Voldria trencar algun tipus de tòpics que es van reproduint i es van repetint tot sovint. Ni són estrangers ni tenen un baix nivell socioeconòmic. De fet, el 96% dels joves són espanyols. El centre Estilers tornarà a créixer a finals d'any. Es farà una unitat específica per a noies ara internes a Can Llupià, a Barcelona.